Estem molt contents que sigueu avui aquí, que ens feu companyia, en aquest segon taller de teatre musical. Avui us proposem, com veieu, aquesta obra de Shakespeare, El Sabino d'Estiu. És una comèdia d'amor, una comèdia de viure, una tragèdia, el que vulgueu. Espero que passeu una estona agradable amb nosaltres. When we were
aquesta rotura. Ja només falten 4 dies pel nostre casament. I el meu desig. Com a governant vostre que sóc, és que aquest dia sigui un dia ple de joia i felicitat per tothom. Per això, el banquet al qual hi sereu tots convidats inclou una música, ball i un concurs d'obres teatrals que des d'ara mateix queda obert per tots aquells bons atenencs que s'hi vulguin presentar. Marxeu, doncs, en pau i alegria, atenencs. Aixequeu l'esperit lleuger i agosarat. Deixeu anar la melangia, perquè companyies així, descolorides, no lliguen amb les festes. Que tot sigui felicitat en aquests dies. El nostre casament bonic a Hipòlita se'ns acosta de pressa. Ja només 4 dies resten. Però ai, que se'n faran llargs. No sé pas com podré resistir aquesta espera. La nit absorbirà aquests 4 dies molt de pressa. 4 nits convertiran el temps en somnis. Després, la lluna, com un arc de plata tensat de nou al cel, contemplarà la nostra nit de noces. Fins dos a destorbar una nit com aquesta. Filostrat, ben ara mateix. No, no, no.
Què són aquests trips? Qui discuteix un dia com un? Demana veure-us i exigir justícia, segons les lleis d'Atenes. Ara? Sí, senyor. Però és que ara això... És igual, deixeu-ho estar. Les obligacions del teu poble et demanen. Està bé, què hi farem? Il·lustrat, fes entrar els problemes i enllestim d'una vegada. Endavant, senyora de Geu. Podeu passar per fer els vostres acompanyants. Les nenes han de fer el que diuen les mares. Bona senyora, digueu. No és veritat. Senyors. Però tu mira quina plaça. Sisplau, senyors. Els demano. Sisplau. Il·lustrat, per favor. Gràcies. Bé, senyora de Geu, quin és el problema? Il·lustre duc, vinc a presentar una queixa contra la meva pròpia filla, Èrnia. Demetri, acosta. Noble senyor, he donat a aquest jove el meu consentiment per casar-s'hi. Lisandra, vine aquí. Però aquesta altra il·lustríssima li ha embruixat el cor. Sí, tu, Lisandra, tu has d'enamorar la meva filla amb enganys i falsetats. Però no et serviran de res les teves mentides, perquè ella només es casarà amb Demetri. Però mare, jo no l'estimo, jo estimo Lisandra. Tu encara ets una nena i has de fer el que et manin. Tinc o no tinc raó, il·lustríssima? Bé, en aquests casos la llei d'Atenes sempre es posa a favor dels pares. Senyor Duc, jo sóc tan ben nascut com ell, i la meva posició i la meva fortuna són tan bones com les de Demetri. I el que és més important, sóc el favorit de la vella Èrnia. I no em demanaré tots aquests drets. Oh, però és que Demetri... Però Demetri, i li ho dic a la cara, primer va festejar la dolça Helena, la va perseguir a enamorar, i ara que la té, l'abandona deixant la boja d'amor per ell. Perquè la seva mare m'ha escollit a mi. Doncs llavors casa't amb la seva mare i deixa'm a mi, eh? Lisandra, no
Hola, bona tarda. Bona tarda. Per favor, il·lustrats, per favor. Gràcies, il·lustrat. Bé, senyora Degeu, què voleu que es faci? Senyor Duc, exigeixo que s'apliqui l'antiga llei d'Atenes. Noieta, això vol dir que o esculls casar-te amb l'home que ha decidit la teva mare o t'hauràs de retirar un temple i renunciar a estar mai més en cap altre home. Bonica Hèrmia, pensa en la teva joventut i fes cas als desitjos de la teva mare. No puc, bon Duc. També em ve l'amor. Ho sento, jo no puc fer-hi més. És la llei. I ara, Hipòlita, jo ens retirem. A descansar, sí. Passin-t'ho bé. Ja ho has sentit, Hèrmia. Et casaràs amb Demetri. No puc! Oh, o et cases amb Demetri o no et cases amb ningú. Però, mare! No, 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 ja en tinc prou. He dit que et casaràs amb Demetri i et casaràs amb ell. Demetri, acompanya'm, vols? Vull que m'ajudis a escollir les flors que posarem a les taules. Sí, mare. Em permet que li digui mare. Hèrmia, què et passa amb el meu que estàs tan pàl·lida? I com vols que estigui, Lisandro? La teva mare em va fer el casament de Demetri, prou que ho saps. I no hi podem fer res. Què hi vols fer? Tu m'estimes, Hèrmia? Com el primer dia. Doncs escapa't de casa aquesta nit i ja t'esperaré en aquest bosc. Lisandro meu, et juro que demà seré aquí per esperar-te. És the bridal and haze on a meadow. És the bridal and haze on a meadow. The corn is as high as an elephant's eye. And it looks like it's climbing clear up to the sky. Oh, beautiful morning. Oh, what a beautiful day. Got a beautiful feeling, everything's going my way. Al contrari, com més m'ho maleixo, més efecte l'inspiro.
al darrere? Doncs a mi, com més l'estimo, més m'odio. Helena, la seva bogeria no és culpa meva. No, esclar, ho és de la teva bellesa. Tant de bo que aquesta culpa fos meva. Helena, però si tu ets molt bonica. Oh, sí, tu te m'entenes a dir el mateix. No et queixis, Helena, si tu ets molt bonica. I què en trec jo de ser bonica si Donati no ho veu? És que només tu ets per tu, ja ho saps. Consort. Ja veuràs com molt aviat s'acabaran els teus problemes. Helena, et direm el nostre secret. Demà de nit hem quedat aquí, junts en aquest bosc, a la llum de la lluna. Marxarem per les portes d'Atenes. Adéu, Helena, que tal com tu sospires per Demetri, ell sospiri per tu. Com és la sort? A uns els dona amors i als altres ens nega els favors. Però no sempre he estat desgraciada. Abans que m'arribés Ènia, era a mi que Demetri estimava. He de fer el que calgui per recuperar el seu amor. Me n'aniré a explicar-li la fugida d'Ènia i així ell demà la nit vindrà aquí al bosc. I si em dóna les gràcies per haver-me informat, faré la meva pena més lleugera, perquè tornarà al meu costat. Demetri, seràs meu. Stand up, you face it, a voice, get my
teatre fareu a l'obra que hem de representar davant del duc i la duquesa a la nit del seu casament. El dia del seu casament. A la nit del dia del seu casament, sí. A la nit. Primer... Primer, Maria Garlopa, ens has de dir de què va l'obra? Sí. La nostra obra és la tristíssima comèdia cruelíssima mort d'en Pere i Bisba. Ui, i quin títol més gran! Sí, quin títol més estrany! Doncs jo la conec, l'obra. Una peça de primera, us ho asseguro. Ah, sí? I és divertida? Molt, és divertidíssima. No, no ho és. És una tragèdia. Doncs jo no ho havia entès així. Doncs és així. Vinga, responeu-me, no escrivim. Comencem. Nicolau Capdell, teixidor. Present. A tu, Nicolau Capdell, et toca fer el paper de Píram. I qui és Píram? Un enamorat o un tirà? Píram és un enamorat que per amor es mata amb tota la valentia del món. Ah, això demana alguna llagrimeta perquè tingui el seu efecte. Ja es pot preparar el públic, ja. Aixecaré tempestes i em lamentaré, de veritat. Oh! Ho faré bé, sí, tot i que el meu fort és fer de tirar. Recordo una obra que representava... Francesc Flauta. A com em manxes? Present, Maria Garlafa. En Flauta, tu has de fer el paper de Tisba. I qui és Tisba? Un cavallerran? És la dama de què Pira m'està enamorat. No, no. Jo m'hi fer de guerrer. No em facis fer un paper de dona, que ja m'està sortint barba. A veure... Faràs de Tisba amb careta o sense? Si es pot portar careta, deixeu-me fer també el paper de Tisba. Parlaré amb una veu extraordinàriament fina. Tisba. Tisba! Píram, sóc la teva Tisba, la teva enamorada. Oh! Amb careta o sense, tu has de fer el paper de Píram i tu Flauta el paper de Tisba. Va, continuem, continuem, que encara no estem tot. Vinga, Gisela l'ebanista. Bé, ara. Aquesta és tu. Ah, sí? No, has de dir present, present. Gràcies, Broca, però crec que me'n puc sortir tota sola. Ah, de res, Maria Garlopa. Elisada, tu faràs de lleó. Ui, ja tens escrit el paper de lleó. Si ho tens de la mà. Perquè ja sabeu que a mi em costa molt aprendre'm els papers. Doncs ja te'l pots anar prenent, ja. Perquè només has de rugir. Deixeu-me fer el paper de lleó també a mi. Rugiré tan fort que tothom estarà content de sentir-me. Ah! No, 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 tu ho faries d'una manera massa terrible, no ho veus? Però també puc fer una veu molt fina i rugir com un gatet. Miau! Oh, que maco! No, de cap de les maneres! Mira, tu només pots fer de Pira. Pira és un home ben plantat, tot un cavaller. Un home agradable. És per això que has de fer de Píram, ho entens? Perfecte. Serà el millor pare que haig estimat. Píram, Capdell! Píram! Va, continuem, continuem! No queden papers, eh? Doncs jo no queden més papers a l'obra, però com que necessitem una narradora, doncs tu, Laura Vidal, faràs el paper de narradora. I aquesta? Qui? Aquesta és nova a la companyia. Es diu Laura Vidal i és ja, però has fet mai teatre? Sí, l'any passat sortia l'obra que feien a la plaça per les cestes. Ah, i quin paper hi feies? De matoll. Com? Que hi feia de matoll, aguantava les branquetes i les movia com si ho fes el bé. Bé, l'important és que no és la primera vegada que t'opitja un escenari. Benvinguda a la companyia, reina. Ai, sí, benvinguda, benvinguda! De matoll, eh? Companyia, aquí teniu els papers. Us prego, us demano i us requereixo que us els aprengueu per demà de nit. Però i jo, Maria Garlopa, no m'heu cridat a mi? No, no queden més papers. I jo què puc fer? Què puc fer? Tu pots fer l'espectadora? Puc, puc, Maria Garlopa? Ho sent.
de gust. Bé, va. Eugènia Broca, tu faràs el paper d'espectadora. Present! Gràcies, Maria Garlopa. Ho faré tan bé com pugui. No, això em tem. Companyia, ens veurem demà a la nit. Aquí mateix. Ens hi trobarem i assajarem de la manera més obscènica i formidable. Farem tot l'esforç que pugui. No et preocupis. Procuraré no fer-ho. On aneu tan soletes? No m'ho voleu pas dir? Pugem pels turons. Baixem per les parts. Ens perdem per jardins i amagatats. Anem on volem. I on ens demana? I ara marxem. A obeir qui ens mana. Espereu, espereu! No em deixeu pas així! Vull venir amb vosaltres. Ben juntets. Ben al mig. Vull seguir-vos per sempre, de dia i de nit. D'això, qui és que us mana?
Titània, la reina de les fades. La reina de les fades ronda per aquí? Doncs Oberon, el meu rei, és a punt de venir. Oberon i Titània, junts en aquest bosc? Sí, i el senyor Nadalín no accepta de bon grat que la seva dama li negui la paraula. I allí, i segueix enfadat. Oberon infidel. Enfadat és? És ella qui no el vol veure. Les seves fugides al món dels humans. Les festes que no acaben mai. És un cregut, és un vedet. Ah, ho sé, no és perfecte, no és fidel, però és el rei. És el teu rei. Sí, i Titània la teva reina, però deixem que et faci la seva i pensem només en nosaltres. D'això, busca-donesca. Què vols? Res, només la vostra amistat i després... Qui és? Jo! Jo sóc Puc, l'esperit enjugassat, l'alegre Rodamón. Jo sóc el bufó d'Oberon.
Hola, Aaron! Uf, on t'havies ficat? Bé, em coneixeu, corrents per aquí, corrents per allà, i he descobert que allà s'està molt millor que aquí. Així que, per què no deixem d'estar aquí i anem cap allà? Puc, et passa res? Per què parles així? Així com, senyor? Així sense sentit? I quan he parlat jo en cap sentit? Ah, això té raó. Però... Però? Et conec massa bé. Tu estàs provant d'amagar-me alguna cosa. Amagar-vos alguna cosa jo? Per com podeu pensar que jo us estic amagant alguna cosa? És que és totalment impossible. Com podeu creure que jo us estigui amagant alguna cosa? Aparta't, Puc! Sí, senyor. Vaja, vaja, Puc. Així que era això, eh? Volies evitar-me una visió tan desagradable. Fades, sortim d'aquí. L'aire s'ha tornat irrespirable. Quieta, no em donguis l'esquena. Saps que no ho suporto? Doncs millor serà que t'hi vagis acostumant. Perquè d'ara en endavant serà l'únic que et donaré. Titània, jo sóc el teu senyor. Bé, bé, anem bé. I jo sóc la teva senyora. Per tant, tinc dret a demanar-te explicacions. Malament. Anem molt malament. Oberon, n'estic farta de les teves sortides nocturnes. Farta de les teves festes amb aquest follet per fer. Farta d'esperar-te! Farta d'estar farta! Però tot això s'ha acabat. Què s'ha acabat? Com que s'ha acabat? Què vol dir tot això? Vol dir que d'ara endavant tu, senyor meu, facis de les teves nits el que desitgis, que aquesta senyora teva farà de les teves el que li vingui de gust. I no oblidis mai que qualsevol cosa que tu puguis fer, jo ho puc fer molt bé. I can't do anything better than you. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. Yes, I can. Anything you can be, I can be greater. Too late to complete. No, you're not. Yes, I am. No, you're not. Yes, I am. No, you're not. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I can do the party with the single party. I can get the smile with the bow and arrow. I can live on bread and cheese. But all you dancing, I can sing higher. I can sing any note higher than you. No, you can. Yes, I can. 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 Com pots cantar tan alt? Perquè sóc una noia. O una gallina escanyada. Anything you can say, I can sing softer. I can sing anything. Thank you.
Silenci! Titània, jo sóc el teu rei i puc fer el que vulgui. Ah, això és veritat. I jo sóc la teva reina. I puc fer el que em doni la gana. Això també. Anem. Titània, torna aquí. T'ordeno que tornis aquí. Ni per tot el teu reial m'encantat. Fades, marxem d'aquí abans de que m'enfadi de veritat. Molt bé, segueix el teu camí. Però abans no arribi el dia, tu fugiràs i te'n recordaràs de mi. Puc, vine aquí, vull encomanar-te una missió. Sóc a la vostra total disposició. Hi ha una flor no massa lluny d'aquí que destila un suc d'amor que, posat sobre les parpelles adormides, fa que tant homes com dones, quan es despertin, s'enamorin bojament de la primera criatura que veuen els seus ulls. Vull aquesta flor. Ves i porta'm la flor. De seguida. Ara mateix torno. Sé com donar la volta al món en 40 minuts. Puc, és per allà. Deixa'm estar! Però què sento? Veus que s'acosten? Però què faig? Si sóc invisible a uns dels mortals? M'asseuré tranquil·lament aquí a escoltar tot el que diguin. No t'estimo! Com t'ho he de dir? No em vinguis al darrere! No els veig, però no poden ser gaire lluny. T'estimo! T'estimo tant! Per què? Que et sedueixo jo? Que et dic coses boniques? Al contrari, no et parlo clarament. No et dic que no t'estimo, que no puc estimar-te. Precisament això fa que t'estimi més. Només de veure't em poso malalt. Doncs jo em poso malalt quan et veig. Me n'aniré corrents per amagar-me i et deixaré sola amb els animals salvatges. El més salvatge de tot cor com tu. Corre, si vols, jo et seguiré. Deixa'm estar, no estic per discutir. Què és allò? Adéu, bella dama. I no pateixis per les feres. Perquè abans no marxis d'aquest bosc, tu fugiràs i ell t'anirà al teu darrere. Amo, amo! Aquí teniu la flor. Vull donar una lliçó, Titània. Sí! Sí, però ho faré jo mateix. Bé, agafa'm tu també una mica. Vull que trobis una dolça tanenca enamorada d'un jove desdanyós. Sí. Prega-li ell els ulls amb la flor. Sí, sí. Però fes-ho de manera que el primer que vegin els seus ulls sigui la noia. Sí, sí, sí. Reconeixeràs el jove pel seu vestit atenent. Va, no et quedis aquí per córrer! Sí, sí, sí. Thank you.
que allò que vegis quan et despertis ho sentis com amor de veritat. Estima-ho fins a perdre la raó, ja sigui gat, gos o porc i fastigós. Hèrbia, que bé perdut. Entre tanta foscor... I què farem ara? Jo ja estic cansada de caminar pel bosc. El millor que podem fer és esperar que es faci de dia. Mira, doncs, mentrestant, tu busca un lloc per tu per allà, que jo ja represento aquest marge. Aquí es fa per tots dos, amor meu. Un sol cor, un sol llit... No, no, Lisandra, au, va, fes-ho per mi. Fes més enllà. Però, amor meu, no sóc jo qui et parla. És l'amor, l'amor qui et diu. Que al món tothom s'estima. Pobreta, no ha gosat ni jeure al seu costat, ximplet!
Sobre les parpelles et farà el suc meravelles i quan t'haiguis despertat, que l'amor faci esclat. De moment, conserva el son. Jo vaig a buscar a Oberon. Atura't, no el sabeti! M'he quedat sense l'ebre per seguir la batalla. Però qui és aquest? Lisandre, a terra. Deu ser dormir. Lisandre, bon amic, desperta't. Only you. Oh, Helena, bonica Helena, per la dolçor del teu amor travessaria el foc corrents. Què dius? Ja ho sents. Fas broma, oi? No gens, t'estimo, Helena. Calla, no m'ho diguis, això. Un cor a dir el que sent. Però tu ja saps que Helena t'estima, ja pots estar content. Content amb Hèrmia? No, no és ella que el meu cor estima. Helena, casa't amb mi. Però què dius? Prou de bromes. Tu estimes a Hèrmia i també t'anem bé, i a mi no m'estima ningú, prou que ho sé. Deixa'm. No, Helena, no demanis un pobre cor que abandoni allò que més estima. Prou, deixa'm. Helena, jo seré el teu cavaller. Ai, Helena, ho sé. Oh, quin mal son, em queia com a ser. Mira com tremolo encara. Lisandre? Sí, massa tràgica. Naturalment, que és tràgic és que és una tragèdia. Sí, però i si la féssim més còmica? Com? Còmica? Sí, per riure. A la gent li agrada riure. I'll remember forever when I was but three. My mom, who was clever, remarked to me. It's a when you're grown up, you want everything nice. You've got the future, so what if you take this advice? Be a clown, and the world loves a clown, and the fool played a clown, and the bones of the last clown. When the cap and the bells, and the ring before the sweet bells, if you became a dog, if you became a dentist, what would you get? You'll get a big head and you can stand on your head. Be a clown, be a clown, be a clown. Be a clown, be a clown. Oh, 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 a clown. Shooting tricks, there are noise. And you always stop when God falls. Be a tread, check your knees. And you'll imitate your life. Say you're gay, but he's your clown.
Jack will never let you, you can quack like a duck. Quack, quack, quack. Be a clown. Be a sinó que ve el teixidor. Quina sort! Farem aquest pròleg! Continuem! Pira! A veure. I el lleó? Que no espantarà tothom? Jo diria que sí, eh? Però Déu, potser sí que farà por. Oh, i tant que sí! Hauríem de treure el lleó. Doncs el traiem, ja està. I ara que ja m'havia pres el paper! El lleó s'ha de quedar! No el traiem d'aquí! Jo tinc una idea. I afegim un altre pròleg que digui com es passa allò de veritat! D'acord! Farem un pròleg per Pira i un pròleg per lleó. Tots contents? Sí? Doncs comencem! Pira, tu! Però... Quina llum? O de la llum? Sí! En Pira i Dísma es troben sota la llum de la lluna! No podrem fer entrar la llum de la lluna a l'habitació! Podríem deixar oberta la finestra de la sala on farem la funció i així entrarà la llum de la lluna! I si no, que surti algú amb un faralet i que digui que ha d'actuar en la funció de l'home de la lluna. D'acord! D'acord! Doncs... per més seguretat, tu, Clara Picarol, agafaràs un fanal i faràs de clavellona. Jo? Sí, tu. Comencem. Pira, tu et poses... Un moment. Encara falta una altra cosa. Hem de posar una paret a la sala. Oh, és veritat. Segons la història, en Pira i Tisba es parlen per l'escletxa de la paret. Algú altre no ha de fer de paret. D'acord. Doncs tu, allisada, primer faràs el paper de paret i després faràs el de lleó. Però jo ja en tinc un de paper. Si me'n dones un altre, doncs per avui. No vols fer. Ja sabeu que a mi em costa molt aprendre'm els papers. No hi ha text, no hi ha text. L'únic que has de fer és posar-te sobre una mica de calç o de farina per semblar que ets una paret. Però és molt complicat, això dels papers. I si m'equivoco? I si surto fent de lleó? Em farina el cap! O surto rugint fent de paret! D'acord, d'acord, no t'amoïnis. Tu, Clara Picarol, primer faràs de paret i després faràs de clara de lluna. Deixa'm fer de paret a mi! No, ho farà la Clara Picarol. Però ja farà clara de lluna. Doncs ara farà dos papers. Però la gent no ho entendrà. Té raó, si la paret de cop i volta es transforma en clara de lluna, la gent no ho entendrà. Sí, i pot fer molta por, sobretot a les senyores. D'acord, d'acord. Doncs que ho faci algú que no estigui a l'escena. A veure, tu, Laura Vidal, primer faràs de narradora i després faràs de paret. No és just, no és just. I ara què passa? Que a mi ja li dones dos papers i jo només faig d'espectadora. Ai, molt bé, molt bé. A veure. Tu, Laura Vidal, només faràs el paper de narradora. Tu, Clara Picarol, faràs el paper de paret. I tu, Eugènia Broca, faràs el paper de... clavelluna! Gràcies, Maria Carlota!
simples mortals cridant on descansa la reina de les fades? Ah, ja ho entenc! Han de representar una comèdia. Em penso que serà divertit. Oh, Tisba, Tisba, les flors de perfums dolorosos. Olorosos, olorosos! Olorosos són com el teu alè, estimada Tisba. Però, escolta, una veu. Espera't un instant i torno, sense trigar, a la teva vora. Redéu, esclar que sí! Només ha entrat a veure què era aquest soroll! Radiantíssim, Pira! Piram! Com el lliri més blanc! Piram! Vermell com la rosa d'un roser triomfant! Piram! Vol fer favor de sortir? Em toca? Esclar que et toca! Fa 5 minuts que et toca! Sí? Sí! Però no, no passa res si el Tisba es queda sol en escena, oi? No, així queda molt bé. I a mi m'agrada més! Però potser que li demanem a ell, no? Oi que et va bé que anar-te sol en escena, Tisba, eh? No ho sé. És que ha anat tot tan de pressa. Esclar, Maria Europa. El problema és que ho hem fet molt de pressa. Hauríem de tornar-ho a fer des del principi, però més lent. Sí, més lent. I tu podries trigar més a entrar. De fet, podries no tornar a entrar mai més. Et podries haver quedat a casa teva avui. Potser així podríem atrasar la teva mare! Continuem! Pira, ets a l'escena! Tisba, anaves per llegar-me un cop et fideu! Lleial com un cavall fidel. Que mai no es cansa. Ens veurem, pillen, a la tomba del ninot. A la tomba de Minos! A la tomba de Minos, Benet! Però encara no ho havies de dir això! Havies d'esperar que Pirem parlés! Primer ha de parlar ell! Ah, sí? Sí! Pira! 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 On vas? Sí? On vaig? On? A la tomba del ninot. De Nino, Pira! De Nino! A la tomba de Ninos! A la tomba de Ninos! Però encara no ho havies de dir, això! Però és que ja dic que... Ets equivocat! I a tu encara queda dir el monòleg! Sí, però i si diem Nino? Que és més fàcil. Sí, Nino, queda molt bé. I a mi m'agrada més! De cap de les maneres! S'ha de fer tot com està escrit! Ho heu entès? Hem d'acabar l'assaig. Hem d'acabar l'assaig ja! Continuem! On anem? A la tomba de Ninos! A la tomba de Ninos anem! A veure, els actors són molt dolents, però l'obra és una bona merda! Aquest vídeo m'hi falta alguna cosa. Vaig a veure què puc fer. Oh, tu Pira, amor meu, que ball lleial. Més blanc que la neu, ens veurem, Pira, a la tomba del Nini. A la tomba del Ninos! A la tomba del Ninos! Del Ninos! Aquesta és la resposta que li has de donar a Pira quan ell et pregunti. Ah, sí? Sí, les preguntes s'han de donar després de les respostes. Ah! Tornem des del començament? No! No tornem des del començament. Continuem. Anem a l'entrada. Pira no hauria de ser d'escena. Pira? Pira? Pira! Pira! Ja sóc aquí. Ah! Hey.
Però, què feu? On aneu, que no hem de representar la meva part? No, no. Ara tu has de preguntar. Com? Sí, tu em preguntes i jo et torno la resposta. Quina resposta? Quina ha de ser-ho? A la tomba de... Coquí, et trobo estrany. Ah, sí? Deu ser el paper que fa que em vegis diferent. No, no. Jo crec que són aquestes orelles. Aquest morro. Ah, ja! Em voleu espantar, no? Em voleu fer creure que m'ha passat una cosa terrible, no? Doncs sabeu què us dic? Que no sóc tan burro com per creure en una cosa així. Espantant-me a mi. Mireu si estic espantat, que ara mateix em posaré a cantar. Ah! The sound of music, with songs they have sung for a thousand years. The hills fill my heart with the sound of music. My heart wants to sing every song it hears. My heart wants to beat like the wings of the bird that flies from the bay to the trees. My heart wants to sound like a chime that flies from a church on a breeze. To loud like the rose when it creeps and falls on the stones on its way. To sing through the night like a lark who is learning to pray. I go to the hills when my heart is lonely. I know I will hear what I've heard before. My heart will be blessed with the sound of music. And I see senyora... Sí. Qui és aquesta? Aquesta, pobra portal, és Titània, la reina de les fades. Doncs, excel·lència, si em pogués indicar per sortir d'aquest bosc? No. No? No. Ja, yeah, però és que jo sóc un actor, saps? De fet, un gran actor. I demà he de representar una obra on, naturalment, hi faig el paper de protagonista. I esclar, m'hi van convidar que... Fades? Fades?
ganes, porteu-me un lloc més tranquil. No vull que res ni ningú ens molesti. Titània ja deu haver despertat. Em pregunto qui o què serà el seu nou amor. Apuc, com ha anat tot plegat? Perfecte, senyor. Titània, la reina de les fades d'un monstre enamorada. Un monstre? Ah, un mentó! Un burro que només la natura li negava ser honesta amb el seu aspecte. Però jo, humilment, he corregit aquest defecte. Perfecte, doncs. I allò altre, ho has fet tot com t'havia ordenat? He trobat a l'Atenent dormit al costat de la noia. Quan es desperti i la vegi, s'enamoraran. No patiu, mestre. Res no pot fallar. Perfecte. Mira, fes-te enrere. Aquí arriba el noi. No, aquesta és la noia. Què dius? Aquest és el noi. És la noia que és una altra. Lisandra! Lisandra! Hermia, aturat! On és? Què n'has fet d'ell? Torna'm mal. Ni que volgués, no podria. Escolta, Mèrnia, jo no en sé res de Lisandra, ni em vull saber res, tampoc. Jo només tinc ulls per tu. Deixa'm! L'he de trobar! Lisandra! Mira, Mèrnia, no sé on és Lisandra, però si amb aquests crits no ha vingut, no crec que vingui. En canvi, tu i jo som aquí, estem sols. I no sé, podríem... Ben cagada. Has posat l'elixir sobre un enamorat fidel i ara, en comptes d'arreglar una parella, n'has espatllat una altra. Jo he fet el que vos n'heu dit. Mireu com va vestir. Corre, vés a buscar la trista Helena i porta-la aquí. Jo encisaré els ulls del seu amic per quan ella aparegui.
Amo, amo! Helena ve cap aquí, seguida del seu enamorat que no ho és, però que ara sí. I quan es despergi aquest que ho era i no ho volia, tot plegat un embolic. I es complica encara més. Quan aquest es desperti, seran parella de... tres! Això sí que és divertit. Divertit? Sí, és divertit que allò que veu no tingui ni cap ni peus. Helena, t'estimo. Vols parar de fer broma? Estic intentant trobar Demetri. Que jo faig broma? Mai he parlat tan seriosament com ara que et dic que t'estimo. Sí, ja, i Hèrmia què? Hèrmia? Qui és aquesta? No és que gent no la recordo. Només tinc ulls per a tu. Vols parar d'una vegada? Hola, Helena, el meu amor per tu és tan gran com tot el món, tan etern com tot el cel, tan profund com tot el mar, tan intens com... Com què? Ai, ara no s'ha begut res més, però t'estimo molt, de veritat. Ja, si l'estimessis de veritat com jo, no et faltaria l'inspiració. Que tu l'estimes de veritat? Au, va, si fins fa dos minuts mories d'amor per un altre. Mira qui parla, el que no volia saber res de l'Ena. Us heu posat d'acord per burlar-vos de mi, us penseu que no ho veig? On enviava el meu cor, darrere Helena, el meu amor. Això és una rima inútil. Ho has fet un llibre segur, però tant se val el que diguis. Helena, mai serà teva. És el meu amor. Que t'ho creguis, és el meu amor. Lisandra, amor meu, deixa't de riure de la pobra Helena. Això, deixa-la o jo t'obligaré per la força. Ni tu ni ningú em farà callar. Helena, t'estimo, t'estimo i t'estimo. Lisandra, amor meu, què dius? El que sents, que estimo Helena i no vull veure més. Helena, l'estimo jo. No, jo. No, jo! No, jo! No, jo! Prou! És una broma, no? Esclar que sí, tu ja ho sabies. No et facis la tonta ara. Us heu posat tots d'acord. Jo no estic d'acord amb res més que en dir-te que t'estimo. I el que és per mi, Hermia, tu ja et pots morir. Oh! T'estem passant amb el cometa, no? No és cap broma, Helena. Jo t'estimo. No, Helena, sóc jo que t'estimo. Mira ella, la pobreta Helena! Que era tan desgraciada perquè ningú l'estimava que no tens prou amb el teu, te'n fots el meu. Tramposa, lladre, torna'm el que és meu! Però què dius? Pareu-la! Deixeu-me anar! Un cop a fi et mato! Per favor, no la deixeu! Ja sé que és més baixeta que jo, però el teu pot tenir cap fa por! Ja sóc el teu baixeta! Deixeu-me anar! No la deixeu, sisplau, que jo no soc de baralles i ella, la petiteta, com a mi se'm pot fer molt mal. Què et dic, petiteta? Deixeu-me anar! Ara veuràs. No, no vull veure res. Que per pagar, tu tens les mans més ràpides. Però per fugir, jo tinc les cames més llargues. Torna aquí! Torna! Veus el que has fet? Se t'ha escapat! Que se m'ha escapat? Ets tu que l'ha deixat. No tinc temps per tu, he d'anar a buscar Helena. Tu no buscaràs ningú. Ah, sí? I això ho dius tu? Trobar Helena. Encisar els ulls del jove que estima. Era simple. Era clar. Era senzill. Ja, però és que jo no sabia que n'hi havia més d'un, i més d'una, i que tots van vestits igual, i parlen igual, i no paren quiets, i ho sento. Bé, és ben clar que aquests dos volen lluitar. Doncs taparem el cel estrellat amb una barrera. Els confondrem una mica. I farem que aquests dos llacs no es tornin a trobar més en tota la nit. Jo vaig a buscar Titània, tu acaba això. Cerca les dames que vagin caient tots un per un, que siguin convenientment encantats i que amb el nou dia arribi un bon final. Dit i fet. Vinga, puc, anem per feina, que la nit ja s'acaba i nosaltres no podem existir si no és a l'hora de les fades. Thank you.
Aquí els tenim, tots quatre ben adormidets. Sobre l'arbell dormiu tranquils, gentils amants. Jo moc fils posant remei als vostres ulls tan enamorats. És Titània que ve cap aquí. Sí, seguida del seu formós cavaller, eh? Se'ns han anat una mica la mà, eh? Sí, aquest as és tan animal, oi? Puc tornar aquest triscòmic al seu estat original i que el seu record d'aquesta nit no sigui més que un somni confús. Molt bé. Titània, desperteu, dolça reina. Oberon? Uf, quin somni més estrany. Amb ella vine la mateixa enamorada d'un asa? Titània, vine aquí. Oblida ja aquest somni. Sí, però no ho té. I amb ell la rancúnia que ens va separar. Pren la meva mà i vine. Però... Oblida ja aquest somni. La nit arriba al final i nosaltres hem de marxar. I aquests mortals? Quins mortals!
I que quan et despertis i tornis a veure amb els teus propis ulls de burro! Oh, Tisbe! Oh, Tisbe! Sóc el teu pire, el teu enamorat... Ei, però on sou? Ara me'n sap tothom? Això ja es pot treballar, eh? Això no és professional ni és res. No em podeu deixar aquí tirat. Almenys doneu-me el peu, o la mà, o algú! No em sentiu? Res des d'allò del bosc. Què vols dir? Vols dir que potser és... No ho sé! No
l'han embruixat d'alguna manera. Déu meu, és terrible! Sí, i a més, haurem de suspendre la representació. Suspendre? Estem perduts. Acabats. Morts. I ara que ja ens havia el paper! Però, Maria Garlapa, i si la fem sense el cabdell? Vols fer l'obra d'en Piramitisme sense en Pira? No, esclar. I si li canviem el nom? Sí, així la gent no notarà res. Sí, i la titulem la conella de Tisbe i el presentador. O Tisbe i la paret. O Tisbe i el clar de lluna. O Tisbe i el llum. O Tisbe i Tisbe. Calla't tots! No vull sentir ni una batallada més, m'heu entès? Ja ho tinc. I podem afegir un altre preu a Clara i Guido. La mato, eh? La mato, la mato, la mato, la mato, eh? Ei, voleu deixar-vos estar de jocs? Hem de fer una funció o no? Jura't que bé! Digues tu! I tant que som jo, tot i que ja no sóc cap d'ell, sinó Piram, l'heroi! Gràcies, gràcies. T'ha quedat molt bé això de la música? Sí, ha estat preciós! O sigui, jo no he fet res. I la música? Ah! És la música del teatre! Ah! Vol dir que comença l'obra! Ha filtrat. Tot a punt? Sí, senyor Duc. Som a punt d'aixecar el taló. I els actors, són llestos? Els actors llestos? Ni ho són ni ho seran, ni crec que ho estiguin mai. Són una colla d'artesans amb molt bona voluntat, però... res més. No són bons actors? El millor que es pot dir d'ells com a actors és que són molt simpàtics. I l'home que tal és? L'heu vist? És bona? És una peça breu, però que se'ns farà molt llarga. És una tragèdia, però divertida, perquè fa riure i plorar. Bé, què hi farem? Si l'heu vulgui. Sí, senyor Duc. Passeu. Vine, estimada. La funció és a punt de començar. No durarà pas gaire, oi? És que ja saps que a mi això del teatre no... No, no, no és una obra gaire llarga i em sembla que prou divertida. Senyor Duc, perdoneu. Senyora de Geu, com va tot? Un desastre. No sé pas per quina màgia oculta, però aquesta nit al bosc ho ha canviat tot. No és només el fet que Lisandra i Hèrmia segueixen obstinats a casar-se en contra de la meva voluntat, sinó que, a més, ara en Demetri vol casar-se amb Helena, tal i com ella volia, i s'ha oblidat de la meva Hèrmia. De fet, és una bona notícia. Es faran dos matrimonis més, tot i que no siguin ben bé els que vos volíeu. Oh, però... Senyora de Geu, admetem, els temps canvien. I les coses no sempre surten com nosaltres voldríem. Vinga, de pressa, que la funció és a punt de començar. La paret, i aquell altre farà de llavor, que és el dolent.
I aquesta altra de clar de lluna. I... Oh, i tu, el títol! Què? Ja l'he fet, tu! Ja l'he dit. No, l'he dit! No l'he dit? No! I ara què faig? Ui, digues el títol de pastra! I som una vegada! El títol de pastra? No! No, Rux, ara no! El saludo al final! Va, sortiu per l'escena! Vinga! On vas, tu? No sé que sortissis! Tu, cap a dintre! Mireu, jo que sóc la Clara Picarol, ajudant de direcció, faig el paper de paret. Perquè algú l'havia de fer. I en aquesta paret hi ha un foradet on els enamorats xiu-xiuegen sovint ben amagadets. El meu pròleg era més llarg, però no val la pena de res més. Pira. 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 Ja he sortit. És que has de sortir. Hola. Oh, nit! Ombrívola! Oh, nit! Ennegrida! Tu, vigila, no? Silenci, silenci! És que m'estàs escupint a la cara! És que s'ha de fer així. Els bons actors escupen amb cada una a la cara. He dit que silenci! Pira, continua! Oh! Nit! Que sempre vens quan no hi ha dia. Potser la meva tisba no vindrà i tu, paret, que els nostres cors has volgut separar. Mostra'ns, sisplau, foradet, per on ens podem mirar. Gràcies. De res! Però com em tornis a escopir, me'n vaig i m'emporto el foradet. Sovint, paret, has escoltat els meus laments. Per l'altra banda! Per separar-me del meu pia. Dis-me per l'altra banda! Molt sovint, el meu llavi ardent ha besat les teves pedres de ciment. La paret s'ha mogut. Continua, va! Veig una veu. M'aproparé al forat del mur a sentir el rostre de la meva estimada. Oh, amor. Oh, tu, amor. Oh! Oh, tisba, dolça tisba. Besa'm pel forat. Pel forat del mur, malaurat. Ens trobarem, Pino, a la tomba del Nino. Quan surti la llum. Ens hi trobarem, estimada. Cap al ninot. Tots a l'ombra. Jo? La paret? Ja he fet el meu paper. Ja me'n vaig. Adéu-siau. Que us vagi bé. Si us quedeu fins al final, ens veurem. I si no, no us parlem gran cosa, no? Tot el que
us he de dir? Si us he de dir alguna cosa i alguna cosa us he de dir perquè us he de dir alguna cosa, és que jo sóc la lluna i això és la llum. I vol dir que faig el paper de la llum de la lluna i ja està. Senyores, no us espanteu si em veieu fent de llum. No us sóc de debò. Sóc Elisava, l'humanista, que pot disfals amb mi i no el vull fer patir. I ja no em recordo de res bé. Aquesta és la tomba del ninot. La tomba del Nino. Dominic! Aquesta és la tomba. On és el meu amor? Gràcies, dolça lluna, pels teus raigs de sol. Però què veig? Ella no hi és. I aquest és el seu vel, estripat. I aquesta és la seva sang. Oh, cruel destí! No el puc sofrir! I això s'acaba aquí, perquè no tenim més temps. Si ho hem fet tan bé com hem sabut, que si no hem
cobrem ni sol. I si no us ha agradat? Penseu que res és veritat i que tot era un somni. Nosaltres hem fet el que hem pogut i ara només ens queda demanar-vos que aplaudiu si us ha valgut. Yeah.
Nothing that's normal.